les dues ciutats unides pel futur ferroviari del territori. Tarragona i Reus han escenificat avui a la Canonja entre les dues ciutats l'acord per negociar plegades a partir d'ara les peticions històriques de desenvolupament ferroviari del Camp de Tarragona. Amb aquest i els acords que es produiran anirem tots del braç per primera vegada a Madrid i allà on calgui a plantejar això com a exigència, no com a proposta, com a exigència. Hem arribat a un punt en el que no s'havia arribat antigament ni abans, per tant, això és molt important. Segon, que continuem i seguim treballant amb el govern de Catalunya amb un consens territorial més ampli, vull dir, geogràficament. Tenir un únic objectiu, que és el de millorar i el de donar el servei que la ciutadania ens reclama. Per això tenim clar que Reus i Tarragona, Tarragona i Reus, tenen que estar alineades en aquest sentit, fent un front comú per tal de que en el govern de l'Estat tingui clar les necessitats d'aquesta zona i per tant desenvolupi les infraestructures que necessitem. Ara els dos ajuntaments treballaran per incorporar a l'acord la resta de municipis i administracions, a més de la societat civil. Els alcaldes de Reus i Tarragona creuen viable la seva proposta i esperen una resposta afirmativa del Ministeri de Foment. Calculen que els 9 punts plantejats suposarien una inversió d'uns 100 milions d'euros, equivalent, diuen, a 20 quilòmetres d'una línia de l'AVE, molt inferior a altres peticions ferroviàries d'arreu del país. El document signat inclou 9 punts d'acord que encapçala la petició més prioritària, la d'augmentar i millorar la connexió de Tarragona i Reus amb Barcelona, amb combois directes a través de l'alta velocitat amb el tercer fil a la xarxa tradicional, de forma provisional i amb el bypass previst al Pla Territorial del Camp de Tarragona. Pel que fa a les mercaderies, l'acord insisteix en el desenvolupament de la línia de l'interior, partint com a base de l'antiga línia Reus-Roda, que permeti destinar la via de la costa només per passatgers. Pel que fa a les futures estacions de tren, a la ciutat de Tarragona l'acord inclou la petició d'una estació urbana al centre i de dues estacions urbanes més a Llevant i a Ponent. També es demana igualtat per l'aeroport amb el de Girona, amb l'estació intermodal compromesa a més de l'estació de Vallicens a Reus. Finalment, hi ha ple debat sobre el manteniment o desmantellament de les vies de la línia de la costa que quedaran desús amb l'entrada del nou tram del corredor del Mediterrani. Reus i Tarragona es comprometen a treballar conjuntament per fer realitat el tramvia entre les dues ciutats, Salou, Vila-seca i Cambrils i fins al Baix Penedès.